Els misteris d'avui són els misteris de God. Pel senyal de la Santa Creu dels nostres enemics, lliureu-nos, Senyor Déu nostre. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre, Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare, i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Jo confesse a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meua, de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demane a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Oferiment del Rosari. Ara vostè pot oferir aquest rosari per les intencions que desitge. Primer misteri, l'encarnació del Fill de Déu. Soc l'esclava del Senyor, que es complisquen en mi les teues paraules. Pare nostre que esteu en el cel, siga santificat el vostre nom. Vinga a nosaltres el vostre regne, faça's la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Benita sou vos entre totes les dones, i benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Benita sou vos entre totes les dones, i benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Benita sou vos entre totes les dones, i benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Benita sou vos entre totes les dones, i benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Benita sou vos entre totes les dones, benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Benita sou vos entre totes les dones, i benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Benita sou vos entre totes les dones, i benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Benita sou vos entre totes les dones, i benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Benita sou vos entre totes les dones, i benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Benita sou vos entre totes les dones, i benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant. Maria, Mare de Gràcia, Mare de Misericòrdia, defeneu-nos dels enemics i empareu-nos, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Segon misteri, Maria visita la seva cosina Isabel. Eres beneïda entre totes les dones, i és beneït el fruit de les teues entranyes. Feliç tu que has cregut, allò que el Senyor t'ha anunciat es complirà. Diguem Pare Nostre. El nostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ens allibereu-nos de qualsevol mal. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén.
Santa Maria, Mare de Déu, pregu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Glòria, Santa Maria, Mare de Déu, pregu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Maria, Mare de Gràcia, Mare de Misericòrdia, defeneu-nos dels enemics i empareu-nos, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Tercer misteri. El naixement del Fill de Déu. Mentre eren allà, se li van complir els dies i va néixer el seu fill primogènit. Ella el va faixar amb bolquers i el posà en un pesebre. Pare nostre que esteu en el cel, siga santificat el vostre nom. Vinga a nosaltres el vostre regne, faces la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benida sou vos en totes les dones, i benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benida sou vos en totes les dones, benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benida sou vos entre totes les dones, benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benida sou vos entre totes les dones, i benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benida sou vos entre totes les dones, i benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benida sou vos entre totes les dones, benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benida sou vos entre totes les dones, i benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benida sou vos entre totes les dones, i benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benida sou vos entre totes les dones, benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benida sou vos entre totes les dones, benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant. Maria, Mare de Gràcia, Mare de Misericòrdia, defeneu-nos dels enemics i empareu-nos, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Quart misteri, la presentació de Jesús al temple. Aquest infant serà motiu que a Israel molts caiguen i molts altres s'alcen. Serà un signe de contradicció, i a tu mateixa una espasa et traspassarà l'ànima. Digue'm, Pare nostre. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ens allibereu-nos de qualsevol mal. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, preu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén.
Santa Maria, Mare de Déu, pregu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, pregu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Glòria. Santa Maria, Mare de Déu, pregu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Maria, Mare de Gràcia, Mare de Misericòrdia, defeneu-nos dels enemics i empareu-nos, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Cinquè misteri, Jesús perdut i trobat al temple. Per què em buscàveu? No sabíeu que jo havia d'estar a casa del meu pare? Pare nostre que esteu en el cel, siga santificat el vostre nom. Vinga a nosaltres el vostre regne, faces la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benedita sou vos entre totes les dones, i benedit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benedita sou vos entre totes les dones, benedit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benedita sou vos entre totes les dones, benedit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benedita sou vos entre totes les dones, benedit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benedita sou vos entre totes les dones, i benedit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benedita sou vos entre totes les dones, i benedit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benedita sou vos entre totes les dones, benedit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benedita sou vos entre totes les dones, i benedit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benedita sou vos entre totes les dones, benedit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benedita sou vos entre totes les dones, i benedit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant. Maria, Mare de Gràcia, Mare de Misericòrdia, defeneu-nos dels enemics i empareu-nos, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Lletanies a la Mare de Déu. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, oïu-nos. Crist, oïu-nos. Crist, escolteu-nos. Crist, escolteu-nos. A les següents advocacions,
Respondrem, tingueu pietat de nosaltres. Déu Pare Celestial, Déu Fill Redemptor del món, Déu Esperit Sant, Trinitat Santa, un sol Déu. A les següents advocacions respondrem, pregueu per nosaltres. Santa Maria, Santa Mare de Déu, Santa Verge de les Verges, Mare de Crist, Mare de l'Església, Mare de la Divina Gràcia, Mare Puríssima, Mare Castíssima, Mare i Verge, Mare Immaculada, Mare Amable, Mare Admirable, Mare del Bon Consell, Mare dels Desemparats, Mare del Creador, Mare del Salvador, Mare de Misericòrdia, Verge Prudentíssima, Verge digna de veneració, Verge digna de lloança, Verge poderosa, Verge clement, Verge fidel, Espill de justícia, Seu de saviesa, causa de la nostra alegria, vas espiritual, vas digne d'honor, vas d'insigne devoció, rosa mística, torre de David, torre de marfil, casa d'or, arca de l'aliança, porta del cel, estall del matí, salut dels malalts, refugi dels pecadors, consoladora dels afligits, auxili dels cristians, reina dels àngels, reina dels patriarques, reina dels profetes, reina dels apòstols, reina dels màrtirs, reina dels confessors, reina de les verges, reina de tots els sants, reina concebuda sense pecat original, reina assumpta al cel, reina del Sant Rosari, reina de la família, reina de la pau. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, perdoneu-nos, Senyor. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, escolteu-nos, Senyor. Anyell de Déu que lleveu el pecat del món, tingueu misericòrdia i pietat de nosaltres. Pregueu per nosaltres, Santa Mare de Déu, per a que siguem dignes de les promeses de Crist. Preguem, Senyor, concediu-nos als vostres servents de gaudir sempre de salut en el cos i en l'esperit, i per la gloriosa intercessió de la benaurada sempre Verge Maria, siguem alliberats de tristesa en la vida present i gaudim després l'alegria eterna del cel. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Per les intencions del Papa. Pare nostre que esteu en el cel, siga santificat el vostre nom, vinga a nosaltres el vostre regne, faces la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, benida sou vos entre totes les dones i benit és el fruit del vostre ventre, Jesús. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant.
Déu vos salve, Reina i Mare de Misericòrdia, vida, dolcesa i esperança nostra. Déu vos salve. A vos cridem els desterrats fills d'Eva, a vos sospirem gemint i plorant en aquesta vall de llàgrimes. Ara doncs, Senyora, advocada nostra, aquests ulls vostres tan misericordiosos, gireu-los envers nosaltres, i després d'aquest exili, mostreu-nos Jesús, fruit beneït del vostre ventre, clementíssima, o piadosa, o dolça Verge Maria. Ave Maria Puríssima, sense pecat concebuda.